Obrim la informació esportiva explicant-los que l'Igualada Hoquei Club diu adéu als quarts de final de l'Hoquei Lliga, després que aquest dissabte el Noia Freixenet els guanyés a casa per 4-6. Les Comes van viure un partit molt emocionant en el qual els de Sant Sadurní van destacar en el joc. El Noia va mantenir-se molt fort en la primera part, evitant qualsevol opció de gol per part dels igualadins i deixant el marcador 0-1 abans del descans. A la tornada, l'Igualada va aparèixer a pista amb ganes de menjar ser el rival, tot i així no va ser suficient per aconseguir la victòria. Bueno, hem fet un partit espectacular. Guanyar aquí a les Comes no és fàcil, l'ambient que hi havia és un maco però a la vegada també complicat. Per mi hi havia fins i tot un punt de sobreexcitació, però bueno, penso que hem anat controlant bastant bé la part emocional. I hem fet un partit molt seriós, l'Igualada és un equip molt intens, ja ho va demostrar el primer partit del play-off, el segon partit del play-off també ho ha demostrat, i es tractava una mica de picar pedra, fins a aconseguir que ells no trobessin tanta finura a l'hora de defensar blocs, a l'hora de guanyar els isquenes, però bueno, hem d'estar molt, molt contents perquè hem aconseguit que l'Igualada no ens fes cap gol diguem-ne, fora de situacions excepcionals, no? Que no siguin pilota aturada o superioritats. Per tant, això diu que hem estat molt bé, no només en la part defensiva, sinó en la part ofensiva, per no concedir els opcions de contra. La veritat és que són un equipat, juguen molt bé, l'empat aquell ens ha fet molt mal. Sí que és veritat que la primera part del partit ha sigut bastant... No han passat gaires coses, en canvi la segona part ha sigut molt, molt divertida, diguem-ho així. Una llàstima, perquè penso que el teníem, que fent una mica millor l'haguéssim tingut i haguéssim pogut forçar aquest tercer partit, però no ha pogut ser. Acabem la temporada, una temporada que segurament hauríem firmat tots abans de començar, les coses com siguin, i res, ara a descansar, que ho necessitem tots, i intentar aprendre noves coses per millorar l'any que ve i tornar més forts.